sabeu qui era la fada set colors? No. La fada set colors era la fada de l'arc de Sant Martí. Era menuda com un pardal. I amb la seva vareta màgica, doncs dibuixava al cel aquell arc de tants colors. Verd, vermell, groc, blau, taronjat, llum.
camp feia olor d'herba fresca. Després del xàfec, com sempre, set colors va pintar les franges de colors a dalt del cel. Thank you.
que tot just allà on acaba l'arc de Sant Martí hi havia un enorme vessal. I set colors hi va caure de cul junt amb la seva vareta. Ui, quina caiguda més ximple, va exclamar la pare. Ara m'hauré de xocar amb la vareta màgica. El que passa és que la vareta havia desaparegut a dins del vessal i no la va trobar. I set colors es va haver d'assecar el sol, la seva perruca vermella, el seu barret de punta i el seu vestit estrany. La pintada menjava trèvol i alfals molt a prop d'allà. Que era de bona aquella herba humida i fresca. De sobte, el vessal li va cridar l'atenció i s'hi va apropar. Era tot ben ple d'aigua, però... Ui, quina aigua més bonica! Era de colors, blava, vermella, verda, roja. Com que la pintada tenia molta set, se la va beure tota l'aigua. I sense adonar-se, es van passar l'arc de Sant Martí. En fer-se de nit, el Joan va anar a buscar la pintada per portar-la a l'estàtua. Quan va començar a unir-la, quina sorpresa més gran! La llet era de colors, vermell, ataronjat, groc, verd, anil i violat. Amb aquella llet, la mare d'en Joan va fer batuts, gelats, iogurts... Els de color groc, que tenien gust de tipleta. Els vermells, de maduixa. I els verds, de menta. Els ataronjats, evidentment, tenien gust de taronja. La notícia de la vaca que donava llet de colors es va escampar per tot arreu i tothom la volia anar a veure. Jo vull un batut de blau, jo un gelat que sigui groc, jo m'estimaria més un iogurt de color violat. Aquell estiu, la mare d'en Joan va poder comprar més vaques i va poder engrandir molt l'estat. Mentrestant, set colors buscava la seva vareta màgica per a tot arreu. Fins que un dia, en passar pel costat del vessal, ui, la va trobar. Quan va arribar la tardor, van tornar les pluges i ella, amb la seva vareta, cada vegada pintava l'arc encantat de Sant Martí. Però com que no tenia els colors, com per art d'encanteri, de dintre de la pintada va sortir l'art i es va posar al cel per cinc colors. Thank you.
des d'aquell moment, la llet de la pintada va tornar a ser blanca com sempre. Això sí, igualment de bona i ben carregada d'onades. Set colors, però amb experiència, va agafar la vareta i se la va lligar en el braç per no perdre-la mai més. Si pareu atenció, qualsevol dia la podeu veure lliscant pels tobogans de l'arbre.